Hola, molt bona nit. Situació de tempestes, la que tenim hores d'ara, nuvolades actives en aquests moments cap a l'interior de València, també a l'interior nord de Castelló. I esta vesprada hem tingut algunes que han sigut destacables cap a la zona nord, a Ulldecona, a l'embassament han descarregat més de 40 litres o a Fredes 15 litres. Demà donarem les dades definitives de les tempestes, que fins i tot una en tenim cap a la zona de la vall de Llorac o Frens descarregant en les últimes hores. Demà dijous, un dia en el que de nou tindrem més tempestes i el més destacable, baixaran les temperatures. Notarem una clara baixada de temperatures que després tornaran a pujar amb vista a divendres i el cap de setmana. Demà, la probabilitat de precipitació de més de 2 litres per metre quadrat en color taronja i roig són les zones més probables. Observem que afecten tota la zona centre i així tenim Castelló, València i el nord d'Alacant. També és molt probable que demà tindrem precipitacions. Divendres, tota la zona de precipitacions se'n va més cap al nord peninsular i, per tant, ja disminuïs la probabilitat de pluges destacables divendres, però encara afectarien, sobretot, la zona nord de Castelló. En les últimes hores, en la imatge del radar que hem tingut esta vesprada, a última hora, fa aproximadament 2 hores, teníem nuvolades cap a l'interior de Castelló i la tempesta que ha entrat des d'Albacete afectant l'interior de la província de València. Estan perdent intensitat, però localment descarreguen amb força i són les tempestes que, paregudes a les que hem tingut avui, demà tornaran a entrar de sud cap a nord i podran afectar pràcticament tot el territori. En les últimes hores, en les últimes 24 hores, hem tingut algunes imatges, algunes d'elles espectaculars. Recuperem fotografies de les tempestes de nit. Hores d'ara s'estan registrant algunes. Recorden que si tenen imatges i fotografies interessants com esta de Meteo Llora, que la poden enviar al correu electrònic que veurem al final de l'espai d'informació meteorològica. Estes són imatges dels llamps capturats ahir. La veritat és que ahir hi havia molta activitat elèctrica com la que està també passant en aquests moments en algunes de les tempestes que tenim cap a l'interior. I aquesta és una imatge de Casas de Moya, aquesta és una altra també capturada perfectament al moment del llamp, també des de la zona de Casas de Moya per Paco Monteagudo. La precipitació acumulada va superar els 12-13 litres per metre quadrat, però molt d'acompanyament elèctric i les mateixes tempestes després van afectar també la zona de Camp de Túria i fins i tot van arribar a caure algunes gotes esta passada matinada a la ciutat de València. Aquesta imatge de Caudet també mostrava perfectament captat en aquest moment el llamp que hi havia en aquest cas per ells dins del núvol. Imatge que ens envia Juan Carlos García i aquí veiem la quantitat de precipitació en el pluviòmetre marcada a la línia justament al voltant dels 14-15 litres per metre quadrat. Una pluja en general benvinguda, no hem tingut constància de que hi haguera esfera malbé per qüestió de granís o de pedra. I pel que fa, com comentem, ahir aquesta imatge també és espectacular, en la que es veu la enclusa que hi havia ahir, fotografiada des de Nènia, i de fet avui hem tingut una situació pareguda perquè la enclusa que hi havia de la tempesta de la vall de Llorac tapava el cel de pràcticament tota la zona de la costa i la ribera. Les tempestes són cap a l'interior, però la part superior, aquesta mena de núvol, que pareix com si fos una mena de cabellera, s'estén cap al litoral. Pluges de les últimes 24 hores, però sobretot ahir, a Vistabella arribaren a 33 litres, Castelforo, Caudiel, arribaren als 18, Vilafranca, Altura, 15 o Morella, 14. Recordem que són d'ahir, demà donarem les que estan registrant-se en aquests moments. Més dades de precipitació que tinguérem en la jornada d'ahir, valors que també superaren els 10 litres a Villanueva de Viver, cap a la zona de l'Almillar, a Viver també 12 litres, el Toro, Segorbe, Cintorres o Portell superaren els 10 litres per metre quadrat. I també tinguérem algunes pluges que afectaren, com vàrem dir, la província de València, a la zona del Puente, Caudete 14 litres, Titaguas 13, a Casas de Moya 12, la Eliana 8, Xelva 6 i també van arribar a caure gotes a la zona metropolitana de València. En aquests moments tenim pluges actives, com comentem, demà donarem ja les dades, demà al migdia i demà la informació meteorològica de la nit. I com hem dit també, el dia d'avui ha sigut un dia, bàsicament el matí, molt tranquil. Aquestes són imatges que ens envia Vicenç Sabatet des de la zona de Sueca. Hi havia un cel que no era del tot blau, blanquinós, hi havia humitat alta. Ha sigut un dia, quan ha eixit el sol, al matí hem tingut més núvols baixos, en què la sensació era de calor, de basca, dia de, sobretot, aquesta sensació més bascosa que hem tingut, a causa de que la humitat ha sigut més elevada que les últimes jornades. Les altres imatges, per exemple, una miqueta més cap al sud, a Xàbia, també s'han obert més clars a partir del migdia i hem tingut aquestes imatges que ens arriben, que s'envia Toni Bolufer amb la imatge del Montgó sobre la platja de l'Arenal en primer terme. I més fotografies també del dia d'avui que mostren a primeres hores de la jornada aquesta mena de boirina que s'ha format cap a la zona de Castelló de Rugat que ens enviava Josep Emili Arias. Demà també poden arribar alguna precipitació cap a aquest sector a partir del migdia, i aquesta imatge també molt bonica que ens envia Daniel Andrei de tota la badia d'Altea. En aquest cas, veiem la càmera orientada cap al sud,
a la zona del fons, la platja de l'Albir, la Serra Gelada. Hem vist el núvol que creixia de la zona de Gallanes, que ha sigut espectacular, també està vesprada molt puntual, i aquesta imatge de Torrevieja, i aquí tenim aquest núvol, recuperem. La veritat és que la forma ha sigut molt, molt particular el que hem tingut en el dia d'avui cap a la zona del Comtat. Repassarem, així el que veiem és la imatge d'esta vesprada, a les 6 de la vesprada on tenien les encluses, les tempestes, així les veiem perfectament desenvolupades, des de dalt pareix com una mena de bolet, que este veiem des de la part superior, esta és la enclusa de la tempesta que ha afectat la zona de Vall de Llora Cofrents, des de la zona de Castelló, i totes elles afectant el nord de la península i amb este desplaçament de sud-oest cap a nord-est que demà torna a repetir-se. Pel que fa a les temperatures, les màximes d'avui ja han baixat una miqueta respecte a ahir, tot i això encara a Castelló han arribat als 28, la més alta. Altres valors, Orpesa 27, a Peníscola 26, també a Xóvar, Toràs ha tingut 24, i a Vilafranca han quedat en 20 graus de màxima. Repassem alguns valors també de la província de València. Avui han arribat a València als 28, Xiva on tinguem 27, Carlet ha tingut 26, Titaguas 24, demà seran també 2-3 graus més baixes, per tant serà una temperatura, si bé que la humitat serà alta, una miqueta més agradable que les últimes jornades. Més valors de temperatures màximes, en este cas de la província d'Alacant, han arribat, ha sigut on més calor ha fet, als 30 a Elx, Orihuela o Villena, 29 a Alacant, 28 hi havia a Cocentaina i també 28 han registrat de màxima a l'Observatori de Torrevieja. La situació prevista, com es presenta en els pròxims dies, demà? Demà tenim la borrasca ben formada, amb aire fred en altura, inestabilitat important, situada cap al nord de la península i aquesta mena de línia frontal, aquesta línia blava, ens mostra on creixeran les tempestes, avançant des de la zona interior cap al litoral i de sud-oest cap a nord-est. El més destacable és no tan sols aquest mapa de superfície, sinó la temperatura que tenim a uns 5 km d'altura, que és on tenim les condicions favorables per a que els núvols puguen créixer en vertical. Aquesta mena de cercle, així tenim la península Ibèrica, amb colors més taronja, més groc, és la zona on els núvols poden créixer millor. Observen que es manté amb nosaltres fins dijous, divendres, i el cap de setmana hi té tendència ja a partir d'aquest moment a retirar-se. Però amb tot això, tota aquesta zona d'ací és la que està afavorida per al creixement de núvols a partir del migdia principalment. Per tant, les condicions d'inestabilitat es mantenen, tot i que pareix que dissabte i diumenge es retira, dilluns tornaria a avançar cap a nosaltres. Hem preparat un següent mapa. Aquesta és la probabilitat de pluja prevista per demà. El més destacable en l'evolució és el que veiem, que la banda de precipitació de demà avançarà de sud cap a nord al llarg del dia i després avançarà des de l'interior cap al litoral. Aquestes són les pluges previstes, com comentem, segons el model de l'Agència Estatal de Meteorologia. Aquesta és la imatge del matí i després la precipitació el que farà serà avançar de sud a nord, així veiem la línia, algunes tempestes, se sentiran trons, i seran al migdia, esperem que passi la part més activa, primeres hores de la vesprada acabarà passant cap a la zona marítima. Per tant, tenim un dia més inestable que el dia d'avui, amb pluges que des de l'interior demà sí que poden arribar a punts del litoral. Serà una passada ràpida, però en aquest moment, que en algunes zones serà al migdia, podem descarregar precipitacions puntualment intenses amb alguna tempesta i també notarem una baixada de temperatures. Això ho veiem en els mapes de símbols. Matí de núvols, alguna ullada de sol, però ja a primeres hores alguna pluja cap a l'interior i també cap al nord. No farà tanta calor, baixen les temperatures. I de vesprada, més bé vesprada, migdia, ruixats i tempestes que afectaran les zones d'interior de Castelló de Terol i que al final del dia arribaran també a punt del litoral. Dia variable, en ruixats i alguna tempesta localment intensa. El vent bufarà de gregal, però en les zones de tempesta, ratxes variables i fortes. Pel que fa a la província de València, l'hora exacta no és de vesprada, seria com comentem, final del matí, migdia, ja començarem a tindre alguna tempesta cap a l'interior que arribarà al litoral i ràpidament passaran cap a la zona costanera. L'hora exacta de la precipitació no la sabem, però serà una banda de pluja que afectarà pràcticament tota la província. El vent bufarà de gregal a la zona marítima i, com comentem, prop de les tronades, les ratxes de vent poden ser fortes i de direcció variable. Pel que fa a Alacant, també esperem precipitació, sobretot concentrada principalment cap al nord de la província. Ruixats i alguna tempesta també a la zona nord i interior. El vent canviarà de direcció i de gregal acabarà bufant al final del dia de sud-oest. I els següents dies, divendres, el que hem comentat, encara queda inestabilitat, però es desplaça cap al nord. Encara cap a Castelló podíem tindre ruixats i alguna tempesta, i no descartem alguna gota cap al nord d'Alacant. El més destacable és que les temperatures seran una miqueta més altes, pujaran. I ja a partir de divendres i el cap de setmana, el que tenim per davant seria més estabilitat i la probabilitat de precipitacions disminuïs. Per tant, atenció, demà un dia de pluja, temperatures més baixes, amb tendència clarament en vista al cap de setmana, a situació de més sol i de temperatures més altes. Acabem amb imatges i fotografies i aquí ho deixem, que passen una molt bona nit.